Hola, aprofitant que estàs revisant les xarxes socials i estàs tenint una pausa, voldria compartir amb tu un aspecte molt important, les pauses. Que importants que són, oi? Un moment, només serà un moment. Contesto aquest correu i ja estic amb tu. Vaig a mirar a veure si hi ha alguna urgència. Quantes vegades fem això durant les vacances o fora de la jornada laboral? I és que vivim hiperconnectats. La frontera entre la part personal i la part professional és molt difusa. Llavors, tot això implica un desgast. El correu, les aplicacions de gestió, els grups de treball, tot això ens manté en alerta. I una alerta constant, sense un descans necessari, implica unes conseqüències de salut, tant física com mental. El fet de desconnectar no significa que siguis un mal professional. Tot el contrari, és un acte de responsabilitat cap a tu i cap als altres. Convençut? Si és que sí, com podem començar? Doncs bé, podem començar bloquejant el calendari o bloquejant l'agenda. També podem silenciar grups de treball i fins i tot també el que podem fer és eliminar o suprimir accessos directes, sobretot des de dispositius electrònics que siguin personals. També podem posar una alarma o posar alarmes amb el màxim temps permès de connexió, posposant l'impuls d'anar revisant i en el cas que automàticament ens adonem que hem obert les aplicacions, doncs forçar-nos a tancar. És molt important, és fonamental que dediquem tots els dies amb un temps de descans i aprofitar a fer, doncs, per exemple, llegir una bona novel·la, no val manuals, que ens coneixem, o coses de la feina, sinó també el que podem fer és agafar una motxilla i sortir, estendre la tovallola, gaudir d'un bon gelat, riure amb companyia i sentir en tots els sentits. Hi ha molts moments que t'estan esperant, moments molt agradables, i l'únic que has de fer és prioritzar-los.